bastiment del segle d'avui. Molt bé, i tu com estàs? Ben estinyat avui. Intenta dissimular que ha dormit poc, el tia. Sant Antoni, Gorió,
vol dir qualque paraula. Ai, Diau. meu amor, meu Chelsea, sempre me deia, jo tenc un revòlver d'or que tira pólvora blanca. Amb pou de color blanca se dispara i no fa tron. O no vol parar barrant, o no vol parar barrada. All right.
Toni!